El record del que va ser s'esvaeix a la vall. Totes les persones que coneixia han marxat. D'aquell temps sols queden murs i alguns també han caigut.
parlat amb les veïnes. Fa poc que van comprar les seues cases. 3, 7 anys. No saben que jo anava corrent pels seus camps, que buscava cargols als seus bancals, que feia bombes a les seues piscines. No saben que a l'arribada del regador corria per les canaletes de les que brollava l'aigua, baixant uns bancals abanconats. Rius que dirigia obrint les tapes de pedra per deixar passar l'aigua al crit del meu iaio. No saben que corria pel fang entre taronxers, l'olivera, la figuera i els gesmiles que abraçava la casa, entrava a la cuina i m'acronava les nits d'estiu. No saben que ens sentava a la taula, amb un collar de capolls, cosits amb fil blanc, que havia collit la meua iaia i que esclataven al sopar. No recorden l'olor a la margina rebossada, tomaca nou, llimon en gels. Les parets dels bancals han caigut i l'aigua corre salvatge, m'arrastra, terra solta. Un gat em dóna voltes, ens mirem. No sé qui ets. De la figuera i la parra i la flor del taronxer